Un, dos, tres. Representem els fills. Vale, te'n pots anar? Aquest any ja sabem moltes coses dels dofins. Els dofins viuen al mar. Sortirem. Utilitzem les parts dels dofins. Aquest foradet s'ha de pirar clar. Si pot respirar. Un, dos, tres. Representem els fills. Vale, te'n pots anar? Aquest any ja sabem moltes coses dels dofins. Els dofins viuen al mar. Sortirem. Utilitzem les parts dels dofins. Aquest foradet s'ha de pirar clar. Si pot respirar. Aquesta és l'aleta dorsal que si torna de ràpid i recte. Aquesta és l'aleta pectoral. Serveix per tirar a la dreta i a l'esquerra. Això és la cua, serveix per donar-se i poder saltar molt. I els dofins tenen moltes dents, tenen unes creixeres. Els dofins mengen peixos, calamars i pops. Voleu saber com cacen per menjar? Agafen moltes bombolles perquè després ficar calamars i peixos se despisten i se'ls mengen. Voleu saber com Es neixen. Els dofins creuen la banya de la seva mare. Els animals que neixen de la pansa de la seva mare viuen molt. Els dofins han tenir molts amics. Voleu saber com viuen els dofins? No t'agradaràs això, Mònica, filla. Doncs és igual, aquí es veu el que hi ha. Juegan, els dofins juguen a enamorar-los. Els dofins les lluita llum. Xutar la pilota a la cua. Us direm. Us direu una poesia dels dofins. Molt bé. Us poseu de peu? Ara us direm la poesia dels dofins. Sí. Us posen de peu, mireu. De la Núria fins a l'Eric comencen, de la Zoe fins allà responen, vale? Vinga. 1, 2 i 3. Arriba